Hola, volem contar-vos una situació en la que ens trobem ara mateixa. L'equip de govern ha presentat una proposta per a modificar les taxes del FEM. En el seu dia, a finals del 2015, nosaltres vam presentar una moció per a fer una xicoteta modificació i millorar-la, al nostre parer. Era una modificació que beneficiava la gent gran. Pel seu costat, també, Ciutadans va presentar una moció que el que plantejava era que no es discriminara al lloc on un vivia per a aplicar-li una tassa o una altra de basura. Nosaltres la vam recolzar perquè estem d'acord en que el fet de viure més lluny o més prop del poble no té per què implicar pagar més o menys per un servici bàsic. La problemàtica ha vingut quan l'equip de govern ens ha presentat per urgència, perquè si no no es podrà aplicar l'any que ve, una proposta en la que sí han aplicat la modificació que vam demanar nosaltres, també han aplicat la voluntat de la moció de Ciutadans. El que passa és que ho han fet en tan poc de temps que la solució per a ells ha sigut a tall i arreu. Han agarrat el total del cost de la basura i han fet una tarifa que ells consideren que és a la que eixim per cap, però al nostre parer això no és un repartiment just de la taxa de FEM. Que algo siga just no significa que tots paguem el mateix. Ara mateix el que faran és pujar-li els impostos de basura als habitatges del nucli urbà i li pujarà un poquitiu també als comerços del nucli urbà. Estem d'acord en que el pes no recaiga sobre les persones que viuen fora del nucli urbà, però consideren que aquesta no és una solució. Partim d'una realitat que és injusta per a un sector de la població i som conscients que això s'ha de corregir, però la proposta que ens han plantejat continua sent injusta en un gran sector de la població. I el problema que tenim és que no ens han donat marge de temps per a poder fer més aportacions, poder treballar unes tasses que siguin realistes en el poble. De la manera que es fa actual, no és així, no? És una tarifa molt genèrica. L'equip de govern ens acusa a nosaltres d'esta proposta, però això no és cert. Des de desembre del 2015 que venim preguntant-li al senyor alcalde com estaven els tràmits sobre aquest tema, com avançava l'assumpte, i sempre s'ha excusat en els seus treballadors i en els estudis tècnics. Sabem que són necessaris els estudis tècnics, sabem que els treballadors van molt agobiats i les decisions polítiques que hagueren pogut prendre en totes aquestes comissions i les decisions polítiques que hagueren pogut aportar en un grup de treball, això ha sigut el problema. Una volta més, ens hem de tragar una proposta de l'equip del PP, feta a presses i carreres i sense comptar en la nostra opinió ni en una visió realista del poble. Vos proposem que acudiu el dimarts dia 11 a la sala de plenos de l'Ajuntament de Benissa. El pleno serà a les 7 de la vesprada, així que esperem que vingueu si voleu saber exactament com s'ha produït tot això. Moltes gràcies.